Presentem el Pensament Viatger, publicat per una d'edicions de Carles Peñarroja, que va obtindre el Premi de Narrativa Ciutat de Sagunt. Carles, benvingut. I moltes gràcies, ben trobat. Està. 52 edició de la Fira del Llibre i així els artistes de Viver. Arriba el Pensament Viatger. Sí, què trobem? Un bon viatge. Un bon viatge. Sí. Què trobem? Moltes coses. Trobem moltes històries que durant tres dies, tres jornades, s'intercomuniquen, molt diverses, molt diferents, experiències d'uns 15 personatges que molts sí que es coneixen, però les seues maneres d'interactuar i lligar-se tenen a veure entre ells. És una trama reticular, es pot dir, que se va conformant a mesura que avança la novel·la fins a un episodi final, fins a una escena final que precisament té a veure amb la coberta. A banda, tenim ahí, trobem taxistes, oficinistes, mafiosos, delinqüents, mestres, família desnonada, sí, de tot, de tot un poquet. Sí, entre acabar del Jim Jarmusch i un poc de tot, un poc de tot, exacte. La idea original era, jo normalment quan tinc idees, les vaig, que considero interessants, les vaig escrivint, les vaig llistant. I la idea original era fer un recull de relats. Vaig veure que alguns d'ells ja de per si se comunicaven, diem, que podien fer un enllaç argumental, i em vaig esforçar i vaig veure que sí, que podia lligar-ho. La primera jornada és un pensament que dona pas a un altre, o sigui, són personatges que s'han comunicant durant un fragment del dia i se va donant pas a uns dels altres, doncs la cosa s'embolica més. Una estructura semblant a un clàssic de la literatura en castellà com és La Nòria de Luis del Romero. Per exemple. Com va sorgir la idea? Ja, bueno... Anaves en taxi o anaves en cotxe? No, bueno, pot ser, anant en cotxe, estant a casa, qualsevol, sempre el pensament és molt viatger i això, se van creant dins del cap les idees, unes es coven durant anys, altres són immediates, altres tenen un paper a mà, altres no, però això va ser durant una temporada que, com he dit abans, anava apuntant-ho. Tu anaves apuntant idees. Idees, exactament. I a partir d'ahir, goses escriure una mica, i a part, goses s'estimula, ja se crea la lectura entre tu i el que vas escrivint, i els personatges, això que diuen, que pren independència, d'alguna manera. I ese diàleg ha sigut costós o ha fluït? Costós, gojós, en el sentit de gaudir d'ell. Costa, però tot el que agrada, jo penso que costa un poc. Fent-ho a gust, la cosa no... Feixuc no és una feina feixuca, no, en absolut. M'ha agradat. Sobretot ha sigut el procés, m'ha agradat molt, l'he gaudit. Hem viatjat i hem parlat d'aquest pensament, d'aquests pensaments viatgen i tal, però quines idees has volgut transmetre al lector? Del dia a dia, d'experiències que m'han contat, que he llegit, que m'han passat, que he imaginat com a possibles. En principi, cada conte era una idea, podríem dir, una no pura, sinó amb altres influències col·laterals, etc. Però normalment volia donar preocupacions del dia a dia, cada personatge seria una representació. Al final, quan t'acabes, tot és mescla i no n'hi ha res en puritat. De fet, l'efervescència és el que compta, al final. Què t'han dit els lectors? Els lectors són molt agraïts perquè el primer cercle són amistats, família, etc. De moment ha agradat. Ha agradat a un jurat perquè ha aconseguit un premi. Això també. Ells foren més objectius encara. Però sí, la veritat és que les crítiques són bones i sobretot el pitjor i el millor crític soc jo de mi mateix. A mi m'agrada, sobretot
el procés de escritura. Si ese procés ha sigut joiós, esperem que esa lectura també siga joiosa. Exacte, esperem, esperem. El pensament viatger, Carles Bernat Rocha, Premi de Narrativa, Ciutat de Sagunt, que ha estat publicat per Onada. Un plaer haver conversat així a la Fira del Llibre i llarga vida al pensament viatger i llarga vida a la literatura. Esperem que viatge molt i estimule molt. Molt bé, moltes gràcies, Carles. Moltes gràcies a tu. Perfecte. Espera, espera.